Bueno, sobre la roda de premsa d'Edgar Hernández. Edgar, per un jugador que va arribar al mercat d'hivern després de pocs partits, marxar del Narcisala, ovacionat com ha sortit avui, què representa? Avui ja et dic que se m'ha posat la pell de gallina ja, quan he sortit i tota la gent aixecada, espectacular. L'afició espectacular, des que vaig arribar m'han donat molta confiança i la veritat que molt content. Avui has aconseguit el que molta gent deia que faltava, no? Molt treball, molta constància des que vas arribar al Sant Andreu i per fi has aconseguit el gol. Sí, bueno, era una de les, ja et dic, les assignatures pendents que tenia, que ja ho sabem, un davanter viu del gol. I bueno, la veritat que després de tot el treball, de totes les setmanes, la recompensa aquesta ha sigut molt important per mi. Com estàs físicament? Has hagut de marxar com quedaven pocs minuts? Sí, ja estava molt fort, ja estava cansat. A sobre aquesta setmana han tingut 3 partits, els havia jugat sencers i ja no podia més, Les faltes que es juguen en atac, t'han jugat avui 4 o 5 faltes en atac, d'aquelles que de forcejejos amb el defensor, són faltes per tu? Bueno, l'àrbit deia que pareix una mica perquè veu molt gran, diu, i deia que feia una miqueta de falta, però bueno, tampoc... Jo crec que no eren faltes, però bueno. Clar, perquè Arnau fa el mateix, però a mi no li piten perquè és més baixat. Clar, veu, com jo som més gran, veu més la falta, diuen, però bueno. Hi ha més preguntes? No? Gràcies.